up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. Si vols, comencem amb que ens expliquis una miqueta qui sou i què feu, i a partir d'aquí ja comencem amb les preguntes. Les Verles som una cooperativa de treball d'iniciativa social i sense ànim de lucre que ens dediquem a l'acompanyament a organitzacions i a l'administració pública a incorporar la perspectiva de gènere en totes les seves dimensions, tant a nivell d'organització interna com a nivell dels programes, polítiques, projectes que facin. I ho fem amb dues grans ànimes, que li diem, una més enfocada a la consultoria, que som gent que venim del món de l'antropologia, de la sociologia, i una ànima que és la de la facilitació de grups, perquè en aquestes qüestions sempre remouen molts elements, no? de relacions, de poder, i creiem que cal acompanyar-les bé perquè siguin elements transformadors i no d'un conflicte que faci anar malament l'organització. Heu acompanyat entitats, llavors, no? Quin tipus de reptes us heu trobat i quines experiències podríeu extreure? Doncs, en general, sempre hem treballat amb entitats que ja tenen la predisposició a incorporar aquesta perspectiva de gènere, o si bé no tota l'entitat, alguna part, no? Llavors és quan ens venen a trucar a la porta i ens demanen suport. Sí que és veritat que amb altres tipus de feines que fem, com pot ser la facilitació de grups, incorporem sempre aquesta mirada i és quan a algunes entitats se'ls desperta l'interès, no? o el gussanillo. Al tractar-se d'una qüestió de drets, no? d'experiències viscudes, d'opressió, de desigualtat, sempre hi haurà algú de l'entitat que ho experimentarà i, per tant, que portarà aquesta veu, no? Amb més o menys facilitat i aquesta voluntat de dir anem a treballar això. I aquí, mira, un dels aprenentatges que fem molt importants és que quan treballem la perspectiva de gènere hi ha d'haver una voluntat de l'entitat, ja sigui de la Junta o d'almenys un grup, una comissió impulsora, no? Hi ha d'haver un petit grup compromès, perquè si està una persona sola s'acaba sempre cremant, no? I sobrecarregant amb aquesta qüestió que al final és tant d'ella però és de l'organització i al final és una qüestió doncs, mundial que diem, per tant el repte és majúscul, no? Llavors un dels primers aprenentatges és que hi ha d'haver una predisposició a treballar-ho. Ara ens volíem imaginar que som en un futur en el que hem aconseguit ser una societat feminista, igualitària, justa, compromesa socialment, i volia pensar en quins són els passos que creus que hem hagut de fer per arribar-hi. Vale, em poso en aquest escenari de futur. Jo crec que hi ha hagut una feina enorme des de les entitats, per exemple, no? de revisar-se internament, de fer una revisió profunda dels sistemes de creences que compartim a les entitats, no? D'aquells valors, d'aquelles creences, expectatives que compartim com a entitat, com a grup, de cap allà on volem anar i com volem que estiguin les nostres membres o membres de l'organització. Hi ha hagut, per tant, tot aquest treball de revisió profunda, d'identificar creences, patrons masclistes, racistes, capacitistes, no? Tots aquests elements que reproduïm per formar part de la societat en la que estem i que no en som conscients. I després hi ha hagut una altra feina molt important d'incorporar mecanismes, no? Perquè facilitin o accelerin aquests processos d'igualtat a dins de l'organització. Sempre parlem, no? Que hi ha un pla més del que compartim i que hem de tenir una visió comuna, però després hem de tenir mecanismes que garanteixin allà on volem arribar, no? Doncs reglaments de règim intern, protocols, plans d'igualtat o de transició feminista. I després hi ha d'haver una part personal i relacional com a grup que hem de treballar, no? Per tant, hi ha aquests tres nivells en el que l'entitat, la comunitat haurà de treballar per identificar cada persona aquells eixos de poder que la travessen, no? Allà on té poder i està fent abús de poder, també allà on el rep, i per tant anar reteixint els vincles que hi ha dins de l'organització. I evidentment doncs, són processos llargs, no? Que es fan amb el temps i que les entitats tenen el repte de també que són molt canviants i que la gent va entrant i sortint, no? Que a vegades sí que hi ha potser juntes o equips més llargs, però potser estan 5, 6, no sé, 10 anys a l'entitat, també hi ha entitats més llargues, però que hi ha aquest repte del canvi generacional, del relleu dins de les entitats, que a vegades fa que es perdin processos, no? Per tant, jo m'imagino tota aquesta transició com un procés llarg en el temps, planificat, no? Que es pugui fer també amb calma i tranquil·litat, perquè a vegades volem canvis molt ràpids i els canvis molt ràpids també són ràpids de desfer, no? I si volem que vagi generant pòsit, doncs hem d'assumir que potser serà més lent del que ens imaginem. Per tant, el paper que haurien de tenir les associacions en aquesta transició feminista seria fer de models propis cap a
cap a aquesta transició, intentant ells ser feministes perquè la societat també ho sigui? Jo crec que les entitats som laboratoris socials en petit format, no? I que tenim la capacitat allà d'experimentar amb moltes noves maneres de fer, ja sigui a nivell discursiu com de pràctiques. No som empreses que ens regulen grans normatives, pensava en entitats però també en cooperatives de treball, no? Llocs on tenim molta més flexibilitat i capacitat d'imaginar nous escenaris i posar-los en pràctica. Llavors jo crec que sí, que les entitats han de ser aquests espais, no? On puguem experimentar, aprendre, créixer, equivocar-nos també. Quina importància té que la incidència en l'entorn proper el fem des de la societat civil organitzada i no des de polític? Sí, jo crec que tenim un paper fonamental, les entitats de base, ja siguin associacions, cooperatives, perquè al final estem molt arrelades, no? O sigui, coneixem el barri en el que estem, coneixem el poble, coneixem la comarca, i és des d'aquí on podem teixir moltes aliances interessants, no? A vegades jo penso que també ens fotegem molt les entitats petites, sobretot, no? Amb ser supercoherents o superdiverses i a vegades també assumir els propis límits en això, de dir no podrem, però tenim al voltant totes aquestes entitats que sí, no? Teixim aliances, ajuntem-nos, fem coses juntes, no? I que és una manera de fer territori, d'enfortir tota la xarxa comunitària, d'ajuntar fortaleses al final, no? I que ens ajudem a superar debilitats, obstacles que tinguem, però fer-ho en comunitat, no? I som les persones que al final estem a prop som les veïnes dels barris, dels pobles, sabem quines necessitats tenim, quins reptes per davant i qui millor que nosaltres, no? Per fer tot aquest esforç. Ara passem com al següent tema, que volia que fos sobre pensant la idea de la perspectiva comunitària i la perspectiva de gènere, com conflueixen i què se't desperta la que penses en aquests dos temes com lligats. Doncs en aquest àmbit jo crec que tenim molts reptes, no? Precisament perquè també, o sigui, com hem entès o com hem rebut la perspectiva de gènere és un feminisme molt blanc, molt occidental i hem oblidat, no, totes les altres perspectives necessàries per fer un feminisme més inclusiu, que no sigui classista, que no sigui racista, i aquí és on la perspectiva comunitària ens ha de portar molt, no? I hem de treballar molt des de la humilitat, totes les entitats, ja siguin feministes o no, i amb una actitud d'obertura molt gran a tot el que ens puguin aportar, ensenyar, entrar en diàleg, a fer reflexionar totes les altres associacions que compartim en un territori, no? I és aquesta, jo diria això, humilitat, escolta i voluntat de treballar en col·lectiu i amb una idea de bé comú al final. Creus que és un comportament feminista el fet de dedicar temps a la comunitat? Bueno, doncs jo crec que sí. O sigui, tal com entenem el feminisme des de l'Esberla, que és des d'una perspectiva molt ecofeminista i també molt vinculat a l'economia social i cooperativa, entenem que hi ha una dimensió del feminisme que és posar al centre tot el que anomenem les cures, no? I cures són les cures que es donen a si de la llar, però també dins de la comunitat, no? Per tant, cuidar la comunitat, teixir aquests vincles, per mi és molt feminista, no? Hi haurà altres branques del feminisme que potser no ho tindran en compte, no? Però per mi és una dimensió molt clau. Al final depenem d'aquest entorn tant a nivell ecològic com social i per tant ja tenim un deure de retorn, no? I per mi aquest deure és molt feminista de fer honor a aquesta interdependència, no? Entre les persones, entre els col·lectius, entre l'entorn. És bàsic i essencial que el fem. És qüestió de supervivència també. Et volia fer la pregunta de com creus que seria el moviment associatiu sense dones? Bueno, jo crec que aquí tenim evidències històriques de quan al moviment associatiu no hi ha hagut dones, no? I al final ha sigut molt esbiaixat. Vull dir, han predominat uns valors, unes pràctiques concretes, que al final responien només a una part de la població. I per tant, doncs, es quedava curt, no? Es quedava pobre, era poc divers, poc inclusiu. Segurament, doncs, era molt potser enfocat, clar, és que em sortiran estereotips, però no, potser més enfocat a l'acció, poc reflexiu cap a dins, no? Poc connectat a la qüestió de les cures, això segur, no? Perquè al final és una tasca que ha recaigut històricament sobre les dones i per tant no ha sigut present, no ha pogut permetre aquests espais, no? I també m'imagino que era un espai menys segur en el sentit que no permetia a la gent mostrar-se tan vulnerable, no? De fet, encara vivim d'aquests patrons de participació i lideratge a vegades molt enfocats a què ha de fer l'entitat i no tant com hem d'estar les persones que estem tirant endavant aquest projecte. Què creus que passaria si en els moviments associatius les persones amb identitats de gènere diverses o més racialitzades tinguessin com una veu més cantant en els nostres teixits associatius? Home, jo crec que seríem espais molt més
diversos segur, això per suposat, no? Però ara pensar fins i tot que ara, tot i haver-nos incorporat moltes dones a l'àmbit associatiu, laboral, activista, militant, ara hem incorporat tota una part, per tant tenim menys biaixos, menys punts cecs, però ara és molt binari. O sigui, al final acabem parlant encara molt, i nosaltres també, de valors tradicionalment considerats femenins, valors tradicionalment considerats femenins, no? Parlem en termes molt binaris quan anem a incorporar la perspectiva de gènere a les organitzacions, no? I sortir d'aquest marc binari jo crec que és una cosa que encara hem d'experimentar, no? Nosaltres hem d'aprendre molt en aquest sentit i crec que ens ajudarà a trencar moltíssimes barreres, obstacles, maneres de relacionar-nos, no? Que ens obrirà uns horitzons que ara mateix potser ens costa fins i tot d'imaginar, no? I el mateix amb persones racialitzades o fins i tot amb altres capacitats. Jo pensava, segur que ens obre la mirada moltíssim, no? I ens fa sortir dels marcs establerts i repensar-nos profundament moltes coses, no? Igual que el feminisme ens ha ajudat a repensar-nos profundament el sentit d'una organització o dels pressupostos, de coses des de tan abstractes fins a tan concretes, segur que incorporar totes aquestes mirades és que ens obre dimensions que encara no ens podem imaginar, no? I per mi aniran totes enfocades a ser espais més justos, més segurs i més curosos al final. Ens agradaria que ens poguessis donar algun consell perquè una entitat pugui incloure en les seves accions la perspectiva de gènere. Quin creus que donaries? Sí, haguessis de dir un o dos. Doncs per mi el que és clau és tenir espais per reflexionar. I això a vegades ens pot semblar un privilegi, no? Perquè més que com a entitats estem enfocades a una acció concreta, el dia a dia se'ns menja, però tenir espai per reflexionar com a persones, com a col·lectiu, és el que ens fa avançar, no? Al final, més que tenir un mecanisme concret que es pot quedar obsolet en un any, en dos, al final és que com a col·lectiu podem anar agafant consciència, canviant les pràctiques, després ja les escriurem, ja les posarem sobre paper, no? Però abans que anar a buscar solucions concretes és compartir quin horitzó compartim i on volem arribar en aquest sentit, no? És el que ens donarà direcció, camí i anirà guiant les accions. Creus que cal un canvi de jerarquia en aquelles tasques que són més productives i quines són més reproductives? Si vols explicar-nos també breument què és productiu i reproductiu. Vale. Per tasques reproductives entenem totes aquelles que tenen a veure amb l'activitat de l'entitat o de l'acció, no? Per exemple, una entitat que fa custòdia del territori en l'àmbit de la protecció d'espais naturals. La seva activitat més productiva o principal serà aquella que té a veure amb la custòdia del territori, del bosc, de la finca. I totes aquelles més reproductives, que les anomenem així, són aquelles que són necessàries perquè funcioni l'organització. Tasques de comunicació, de portar els números, d'acollir les noves membres, de regular internament el funcionament, són aquelles que no són tan visibles, que no són, per tant, tan reconegudes ni són tan guais o interessants de fer una organització, però que són bàsiques perquè funcionen, no? I aquí sí que crec que cal un reequilibri, no sé si de donar-li més pes, però sí més reconeixement, no? De visibilitzar-les, de reconèixer-los la importància que tenen i també de fer memòria històrica de tradicionalment qui ha fet aquestes accions, no? Aquestes tasques, que tradicionalment han estat les dones que han entrat a les organitzacions, no? En canvi, les tasques reproductives. Exacte, i s'ha valorat més tot allò de cara en fora. I aquí doncs, cal tant un reconeixement com una redistribució. Com creus que s'haurien de repartir llavors els mèrits dins de les organitzacions? Creus que hi hauria d'haver mèrits? Creus? O sigui, com creus que s'hauria de treballar aquestes autoritats que parlàvem abans? Qui les hauria de tenir o com haurien de ser? Jo crec que aquí diferenciaria, no? Els mèrits al final d'una entitat sempre són col·lectius, perquè al final és una agrupació de persones que s'ajunta per fer alguna cosa, per tant el mèrit és col·lectiu, però sí diferenciar-ho potser dels lideratges, no? En una entitat sempre hi haurà lideratges, vull dir, al final el poder forma part de les relacions humanes, els lideratges estaran allà i hem de treballar en com els exercim, no? Quins tipus de lideratges volem per les nostres organitzacions. I aquí crec que sí que hi ha molta feina, no? En fer lideratges que aglutinin, que impulsin, que generin adhesió al projecte, no? Que tirin endavant i veure que és un lideratge que es deu també a la seva comunitat. Va amb aquesta línia, no? D'anar generant lideratges compartits també, no? Ja no col·lectius, sinó compartits i corresponsables, de dir, doncs som una gestora de 3-4 persones i compartim aquesta responsabilitat, aquests deures. Ja no és tant una suma d'individualitat, sinó el fer-ho més comunitàriament, més compartit, no? Val, ens podries posar algun exemple, per exemple, d'algun indicador que constati que s'està aplicant la perspectiva de gènere en una entitat?
Per mi hi ha un indicador molt clau, que és la qüestió del malestar o el benestar. No? Més enllà de números concrets de qui composa l'organització, és preguntar-se com les persones, les dones, les identitats dissidents, les persones racialitzades se senten a l'organització. No? Si senten que es poden expressar lliurement i la seva opinió és escoltada, per mi és un gran indicador de que estan fent bé les coses, no? Independentment de que és una entitat molt masculinitzada i només hi ha 3 dones, però si se senten bé, per mi és l'indicador de que l'entitat està anant en el seu bon camí. No? En tindries algun altre? Un altre, aviam. Sí, per mi serien preguntes en l'àmbit de la valoració, no? Quan una entitat fa una activitat i després la valora, que hi hagin preguntes sobre com hem fet l'activitat, si hem generat mecanismes perquè sigui una activitat més inclusiva, no? Qui ha participat a l'activitat, o sigui que hi hagi aquest element reflexiu sobre l'impacte que estem generant, per mi és un altre indicador, no? El fet de ja ens estem preguntant això. I sobre el tema de les cures. Creus que hi hauria algunes mesures tangibles que es poden aplicar com a mesures de cures dins de conciliació, participació, etc? Vale. Aquí nosaltres recentment vam tenir un debat intern que era precisament sobre el terme de cures, no? Que ara l'has anomenat com les cures, que és que precisament pensem que és més important parlar de perspectiva feminista que de cures pròpiament, perquè les cures al final són un concepte que engloba doncs, un treball que també es fa en condicions molt precàries per part de persones racialitzades, no? I també a vegades sembla com que el puguem invisibilitzar si ens l'apropiem de les cures. Llavors, tenim tot un debat al voltant d'això, però al final la pregunta era com l'incorporem, no? Amb quines pràctiques concretes. Jo parlaria de pràctiques feministes i corresponsables en l'àmbit del poder dins de l'entitat, de reconèixer cadascú quin poder té, de si estem fent abusos de poder. Per mi això és parlar de cuidar-nos dins de l'organització. I l'altre seria tenir en compte totes les cures que es donen a fora de l'organització, no? Aquestes que ja anomenem tradicionalment més cures, que són les tasques que les persones han de fer de cures cap a altres persones, siguin criatures, persones adultes, companyes de pis, no? Que al final han de tenir un lloc dins de l'entitat. És a dir, si com a entitat volem ser corresponsables vers aquestes cures, hem de permetre que passin i que les persones que les fan continuïn tenint el seu lloc, continuïn podent créixer dins de l'organització. Per tant, potser hem de repensar horaris, no? Potser hem de repensar torns de treball, gestores rotatives, no? Buscar mecanismes que ens facin que tothom que hagi de fer tasques de cures pugui seguir participant a l'organització amb igualtat de condicions. Què vols dir quan dius assemblees gestores? Bé, com que abans m'ho preguntat de les gestores comunitàries, pensava, ostres, doncs assumir que al final el cicle de vida de les persones ens afecta també a la nostra participació comunitària, no? I potser en èpoques de la nostra vida en què tenim una disponibilitat plena, altres en què haurem d'estar cuidant de criatures, de famílies, d'amistats, i haurem de baixar aquesta intensitat, no? I, per exemple, que això no ens exclogui, que això no generi una dinàmica d'exclusió en una gestora, no? Sinó que es comprengui, fantàstic, et posem les facilitats i quan puguis tornaràs o busquem la manera que puguis seguir vinculada o participant de les decisions sense la intensitat que requereix estar a la gestora, a l'assemblea, en aquell lloc. És molt utòpic, però seria ideal anar cap aquí. Seria ideal. D'acord, doncs ja només ens queda concloure l'entrevista. Llavors m'agradaria parlar m'agradaria tancar l'entrevista amb la pregunta: poden ser les associacions un mirall on la societat es pot reflexar per fer una societat més justa? Crec que ja n'hem parlat abans, però ho repesquem per fer com una cloenda. Fantàstic. Jo crec que sí, que som punta de llança de com portar els drets a la pràctica. I a l'hora de generar nous imaginaris, nous discursos, de plantejar fins i tot nous drets que potser ara no tenim recollits, que no existeixen, no? Generem, el que dèiem, som un laboratori fantàstic i és fantàstic que ens veiem també d'aquesta manera i ens permetem experimentar, cagar-la, no? I que al final puguem inspirar, doncs, ja sigui les administracions, les empreses, no? Altres associacions que ens rodegin i anar creixent. Jo crec que sí, que tenim un paper fonamental. Moltes gràcies, Mariona. Ha sigut un plaer compartir aquesta estona amb tu. Gràcies.